Sense fer massa soroll, un suecà, Joan Carles Nebot, va aconseguir este passat dissabte tota una gesta. Este aficionat al ciclisme s'havia proposat recórrer en bicicleta 500 quilòmetres en un mateix dia. Nosaltres volguérem ser testimonis d'eixa aventura i l'acompanyarem quan ja en duia molts més de la meitat. 6:30 de vespre són 12 hores 15 minuts de la bicicleta, 350 quilòmetres i una mitja 28.500. N'hi que eixir a les 3 del matí perquè per qüestió de que 500 quilòmetres costa un rato de fer-los, evidentment. Entonces, per no acabar a les 3 del matí, que és un dissabte de nit, 3 del matí, és un poquet intempestiu, una bicicleta un poc perillós, anar en bicicleta per ahir. Entonces, començar a les 3 del matí era per acabar-ho a les 11 de la nit aproximadament. Com era de nit, s'han fet un circuit per ir per els Sants, part del circuit del Duatló, i venia darrere dos grans amics meus, que són Juanjo Matoses i Ricardo Colomar, en el cotxe, i entonces ha sigut una meravella, el tindre aquests llums darrere ha sigut un apoyo impressionant, perquè hi ha dur llums i equipa de llums que mai es pot comparar a les llums d'un cotxe que, permeteix, veure-ho tot. I això fa que les curves es tracen més ràpides i vagis més segur i més... I entonces ha sigut, gràcies a això, ha sigut d'eixir d'allà, el fer-se dia m'ha anat a casa, m'ha canviat, i entonces ja eixia en una renta de 78 quilòmetres fets ja. Entonces, en 78 quilòmetres en les cames, hem eixit cara a Alacant, hem arribat a Alacant i ahir duíem ja 200 i tants quilòmetres i han tornat. Han tornat, han anat així, serien 5:30, i a 5:30 m'he ficat a pegar voltes al polígon, i així fent un poc de temps, perquè si ve algú per a eixir cara a Gandia, altra volta per anar fent quilòmetres. Encara ne falten uns quants a veure, si està apuntat per 150, no falla. Eren les 6 de la vesprada i Nebot donava voltes al polígon industrial abans de partir novament cap a Gandia. Les seues cames portaven hores i hores pedalejant, com ja feren l'any 1985, quan van recórrer la distància que separa Sueca i Barcelona. Lo de Barcelona va ser una cosa que va eixir com una cosa... Què fem? Anem a Barcelona en bicicleta? Pues vale. I estiguem preparant-ho bé, perquè començarem a preparar-nos en hivern i al final anarem en juny per aprofitar el dia més llarg de l'any per el tema de la llum. I què passa? Que el senyor Vicent Jornet sempre pega un pas més allà en totes les coses. Resulta que va agarrar parlant en Guillem, que era alcalde entonces de Sueca, i no sé com s'ho va arreglar, i Guillem prepara una carta i en la carta especificava que eren com una ambaixada deportiva representant de Sueca per donar l'apoyo moral perquè Barcelona fora seu de les Olimpiades del 92. Això estem parlant de l'any 85, clar, això ara té un valor que en aquella època no dius bé, però és que ara ja és com el vi, no? Ha agarrat una solera allò, i ara fa 25 anys. Entonces, i clar, allò va ser una cosa molt especial, perquè jo tenia entonces 21 anys, i aquestes coses, els 21 anys les vius d'una manera molt especial, no? També va ser algo que s'inicia de normal, i res. I ara, com fa 25 anys, jo vaig dir a Vicent, no muntem una altra gorda per commemorar allò, i ha sigut la idea de fer els 500. Perquè clar, si allò foren 400, ne fem un 100 més, ja ho... Ara, 25 anys després, en esta aventura, Joan Carles Nebot tampoc ha estat sol. Porto darrere un equip de 3 persones, Vicent Jornet en la moto i anàvem per allà en el cotxe i el meu germà Franz. Si no fora per l'equip que porto darrere seria impossible, perquè jo soles era impossible carregar la quantitat de litros d'aigua que m'ha begut i la que me queda per beure i la quantitat de plàtanos i fruta que porto darrere. Amb este repte propi d'un ultrafondista, Nebot prepara l'assalt l'any que ve, el que per a molts puga semblar una animalada. Sí, la París-Brest, que és una prova que se fa cada 4 anys, que és, la prova reina d'ultrafondo en Europa, i són 1.200 quilòmetres a córrer Bueno, córrer no, perquè no és una carrera. Donen un marge de temps de 3 dies per fer-lo i per fer els 1.200 quilòmetres. I la idea és fer-la l'any que ve en agost. Per fer aquesta prova hi ha que fer antes unes brevets que se diuen, perquè el brevet, encara que sembla breve, no té res a veure en aquesta paraula, no? Brevet és que en francès vol dir com a carta certificada, és comparat a lo que seria les credencials del Camino de Santiago, no? Que te piden uns cunyos i tal, i donen la carta de certificat que tu has fet aquest recorregut. Entonces, es diu brevet per això, hi ha que fer els brevets oficials de 200 quilòmetres, 300, 400 i 600. I si fas aquests brevets antes del mes d'agost, entonces sí que pots participar en la París-Brest. Entonces, clar, n'hi ha que fer proves
semblants a eixes per a provar poquet. Nosaltres deixarem a Nebot amb la seva gesta. Finalment foren 458 els quilòmetres que va aconseguir recórrer. La mancança de seguretat al polígon industrial que acollia un concert de rock eixa mateixa nit i la impossibilitat de trobar un traçat alternatiu feren que Joan Carles, tot i trobar-se bé físicament, desistira de jugar-se la vida. A la fi, què són 42 quilòmetres quan n'has fet ja 458? Enhorabona, mestre. I acabarem avui amb imatges de l'actuació que el grup Bachoqueta Blues Band va oferir divendres passat al Pub Clover dins la 9ª edició del festival Sueca Sona. Nosaltres acabem, tornem amb més notícies el dimecres. Bona vesprada.